Hola, bon dia, em dic Dàlia i us recomano un llibre que es diu Salvaje. L'autora i la il·lustradora es diuen Emily Hughes. Va d'una nena que, de petita, al bosc, uns animals la van acceptar com una més de la família. A mesura que s'anava fent gran, els animals l'ensenyaven a fer moltes coses. L'ocell li ensenyava a parlar, l'os a caçar, etc, etc. M'ha agradat molt perquè els animals li ensenyen de tot i està molt ben il·lustrat. Gràcies per escoltar-me. Espero que us agradi. Adeu!